La Unió d'Escolans de Montserrat, coneguda popularment com l'Associació Unió d'Antics Escolans de Montserrat, va celebrar diumenge 21 d'abril els primers 100 anys de vida. La jornada festiva va començar amb la participació dels antics escolans a la missa conventual presidida pel pare abat Josep Maria Soler i va continuar amb un dinar de germanor. Durant tota la jornada es podia visitar l'exposició fotogràfica sobre la història de la Unió d'Escolans de Montserrat a la sala de la façana del monestir de Montserrat, realitzada per Jordi Solà, Xavier Bardolet i Josep Monreal. Això és un recull de records i de tot el que hem trobat, que tothom volgués col·laborar molt amb tot això. Volem que la gent sàpiga el que és la Unió d'Antics Escolans. No és una cosa que s'hagi morta, sinó que està molt viva, i que interessa que estigui viva. Aquest contacte amb Montserrat ens fa viure, també, no? A la tarda, a la Basílica, va tenir lloc l'acte commemoratiu. Després de la presentació, a càrrec del president de la Unió, Pere Pagès, el pare Bernabé Dalmau, monjo de Montserrat i antic escolà, va resumir la història de la Unió d'Antics Escolans. I finalment, el també antic escolà Lluís Perarnau va parlar de la Unió cap al futur. La valoració del dia d'avui, d'aquesta festa d'avui, crec que cal que sigui molt positiva, i l'equip de treball en parlava potser ja fa 5 anys endarrere, i ho vèiem quan vam començar una cosa molt llunyana, però a mida s'ha anat acostant, fins que ha arribat aquest dia. I sí que podem dir, molt contents del dia. Mai de la història havíem sigut tants antics escolans a Montserrat, i de totes les edats, des del senyor més gran que tenien, que havien pujat amb 92 anys, fins doncs, als escolans actuals. Després de l'acte acadèmic es va iniciar el concert a càrrec de l'Escolania, la Capella de Música i altres cantors, dirigit pels antics escolans Salvador Mas, Josep Pons i Bernat Vivancos, acompanyats a l'orgue per Vicenç Prunés. El programa pretenia reflectir el patrimoni musical de Montserrat, des de les melodies arcaiques al conegut Llibre Vermell fins als creadors més recents. La diada festiva es va tancar amb l'assistència i la participació de tots els membres de la Unió presents a l'ofici de vespres de la comunitat benedictina. La Unió d'Escolans de Montserrat és una associació singular que al llarg de 100 anys ha permès que els qui un dia van ser investits escolans de Montserrat hagin pogut mantenir contactes entre ells i el monestir i projectar a través d'activitats espirituals, culturals i socials l'esperit que van rebre durant aquells anys d'infantesa que han influït en la vida personal de cadascun. Però sí que sempre queda volgudament o involgudament un pòsit d'estimació de Montserrat. Sempre pot haver-hi excepcions, però en general una gran estimació per Montserrat, una facilitat per la música, una facilitat per expressar allò que ha après a l'Escolania, perquè en moltes coses no diré pas que l'Escolania hagi sigut doncs, davantera de moltes coses, però sí que la formació que hem rebut, ja en el meu temps, per exemple, era una formació de llibertat i una formació crítica, quan es havia de ser crític, i això, és clar, després durant el franquisme i després del franquisme, això ens ha ajudat molt a veure més clar la situació personal, la situació de la societat, i la percepció de la mateixa església. Al llarg d'aquests 100 anys, cada vegada són més els antics escolans que orienten la vida dedicant-se a la música, senyal de l'esforç qualitatiu que l'Escolania ha fet aquests darrers decennis. Els antics escolans també han tingut, a més de músics, professionals de tota mena, polítics, artistes, monjos i fins i tot, i a partir de l'octubre, 4 monjos beats.